Estamos donde hay. Estem fent història. Ai, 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 mira que això. Ai, aquest estiu. Ai, aquest estiu. Queda't al pis. Diu que com que estem en temps de crisi, passarem l'estiu a casa. I jo que voleu que us digui, penso que es fan un favor. No haurem de fer les maletes, ni gelat ni mil punyetes. Una maca de l'Ikea i al balcó la millor idea. Que sí, que sí. Ves-me a casa a mi, que sí, que sí, queda't al pis. Que sí, que sí, ves-me a casa a mi, que sí, que sí, queda't al pis. Jo no entenc aquest despici amb el tema de la crisi. Per mi és un avantatge no poder anar de viatge. És veritat que fa calor, però l'agost no neva enlloc. Perquè anar-se'n a Finlàndia quan a casa ja tens sauna. Que sí, que sí, fes-me casa a mi. Que sí, que sí, queda't al pis. Que sí, que sí, fes-me casa a mi. Que sí, que sí, queda't al pis. Que sí, que sí, fes-me casa a mi. Que sí, queda't al pis. Que sí, que sí, fes-me casa a mi. Que sí, queda't al pis.